intentar tirar endavant un projecte que signifiqui una millora de la competitivitat, una millora també de la sostenibilitat de la producció agrícola de Viladecans i intentar també treure més valor afegit al camp. El paper de la formació en el talent i la incorporació de joves en el sector agrícola i quin paper podem fer a les universitats per tal que aquest jovent tingui interès i vulgui formar part d'aquesta part tan important que és l'alimentació. El que fem és identificar les necessitats que té el sector agroalimentari i busquem talent a les universitats i als centres tecnològics per poder connectar aquestes necessitats amb solucions. Estem donant suport, per exemple, a una companyia que es diu Inoplan, que el que fa és analitzar la microbiota del sòl agrari i ho converteix en bioestimulants completament naturals. Que es pugui parlar en públic de la realitat del camp del Baix Llobregat és molt interessant. Hem implementat uns sistemes de recs amb hidroponia per estalvi d'aigua, per control de planta, per control de plagues, per molts factors. Ordinadors de rec, hídric. A nivell d'innovació, nosaltres des de l'inici tots els sistemes de reg són gota a gota o d'estalvi d'aigua i tots els tractors, totes les feines es fan amb tractors que estan dominats per un GPS, que això ens optimitza molt el tema de combustibles o de ficar-hi més plantes dins dels camps.